Hola a tots! Avui us ensenyaré com fer un canvi d'unitats amb factors de conversió. La primera cosa que hem de saber què és el que volem convertir en quina unitat. En aquest cas volem convertir 5 quilòmetres en metres. Aquest és un exemple molt fàcil perquè ho entengueu, però amb més difícils aquests càlculs us poden servir de molt. La primera cosa que farem serà posar els nostres 5 quilòmetres. Els multiplicarem, o sigui, posarem el signe de multiplicació i posarem una llarga línia. Aquesta línia ens signalitza una divisió, a la qual posarem a la part de sota la unitat que tenim, o sigui, quilòmetres, i a la part de dalt en què ho volem convertir, en aquest cas, metres. D'aquestes dos, mirem quina és la més gran. En aquest cas, de quilòmetres i metres, quilòmetres és més gran. Doncs hi posem un 1. I podem veure que 1 quilòmetre iguala 1.000 metres, el qual ho posem a dalt. I ara solament ens farà falta acabar de calcular-ho. I obtindrem el càlcul de 5 multiplicat per 1.000 dividit entre 1. I amb la calculadora ens donarà 5.000. I acabem de posar la nostra unitat, que són metres. Moltes gràcies per haver mirat i no us descuideu de deixar-li un like al vídeo i de subscriure-vos al canal. Gràcies, adeu! Sent-me com un volcà i quan tot desossa tu ets l'escalfor, la meva força sempre que em guanya la por. No hi ha bombers que apaguin